El passat dimecres 8 de març, la ciutat de Barcelona va patir una forta nevada que va ocasionar el caos en moltes zones. La mobilitat per la ciutat va ser tot un repte pels que havien de tornar a casa, ja que la majoria de transports públics llevat al metro no funcionaven i la circulació en vehicle privat era en la majoria d'ocasions molt dificultosa. Em fa molta il·lusió que nevi i me'n recordo que quan era petita va nevar, però molt menys, i me'n recordo estar al balcó de casa, i que nevés, i bueno, em fa molta il·lusió. Tot i l'activació prèvia del Pla Neucat, moltes persones van haver de fer nit a casa d'amics o familiars o als allotjaments que l'Ajuntament va posar a disposició dels afectats. I vaig veure la nevada del 82. Jo tenia 17 anys, va nevar tota la travessera de les Corts, les dones que estaven embarassades tenien la criatura a dins del cotxe. Se va parar tot, no hi havia res d'aigua, res absolutament. Res, la botiga, els forns, tot. Tot i tenir un impacte general negatiu que va provocar petites topades o caigudes a causa del gel, molts van aprofitar per sortir al carrer i divertir-se amb la nevada, ja que com a fet excepcional, un episodi semblant no es recordava des de l'any 1962. No tan forta, i a més aquí a Barcelona sempre fa bon temps i L'última vegada que vaig veure neu va ser a Anglaterra. Ah, sí? I què? I tan fort com aquí o més? No, menys, molt menys. Molt menys. Aquest és l'escenari que s'ha trobat la gent quan ha sortit al carrer aquesta tarda. Una ciutat com Barcelona, no preparada per a aquest tipus de nevades, ha sofert un col·lapse a nivell general. El trànsit rodat ha estat suspès en gran part. No recordava una nevada d'aquesta intensitat des de l'any 1962 i molta gent ha aprofitat per sortir i divertir-se. Moltes escoles han tancat i han enviat els alumnes a casa com a mesura preventiva. Oriol Roig, B5 Televisió.